Infantil. Estic molt ben acompanyat, com poden veure vostès. Estic amb Patricia Gómez, que és la Falla Major Infantil, y Fernando Llobell, que es el presidente de esta comisión de Vicemasclor de Barbacca. Y voy a preguntarle una cosa a Patricia. ¿Qué tal, Patricia? Buenas noches. Muy bien. Te veo muy tranquila. Sí, bueno. Pues la protección va por dentro, un poquito. Por dentro. Por dentro, por dentro. Bueno, ¿qué tal has pasado esta semana de fallas? Muy bien, ha sido una experiencia única y que nunca olvidaré. ¿Seguro? Seguro. Y ahora cuando quememos la falla, ¿qué va a pasar? ¿Tu fallita? Pues no lo sé, porque este momento tenía que llegar. Ah, pues tenía que llegar. Entonces las fallas no se pueden guardar en casa. Ya te estás emocionando un poquito más de lo que pensábamos en un principio. Yo no vaig a plorar, yo no ploré. ¿Es plorroneta, Fernando? Sí, un poquet. És un poquet? Sí. Bueno, què tal has governat tu la teva comissió infantil? Tu que ets el president. Pues jo crec que molt bé junt a la meva falla major infantil. O sigui, falla major infantil. Quantes sou en la comissió infantil? Has fet el compte? Sé que sou un muntó en esta falla. Sí, són molts, però no sé... A tu te dona pena que la cremem o què fem? Sí, me da molta pena. Però ha que venir una altra, no patisque. Què? Ara hi que venir una altra. Ja, això també. Això també. Patricia, has triat algun ninot? Has elegido algún muñequito para guardar algun ninot? Sí, la falla major. Ah, perquè la falla va de la crida de la alcaldessa de València que diu anem a buscar falla major de València. La falla major és... Entonces ven esa telefonada de la alcaldesa. ¿Y alguna vegada has pensado tú que puede ser tú la fallera mayor de Valencia? Pues no lo sé, depende. ¿Y te gustaría? Sí, mucho. Pues mira, yo creo que no hay más tiempo para que nos espere el pirotécnico y vayamos a pegarle fuego a la mecha que dará el inicio de quemar la falla infantil. ¿Vamos? Anem, Fernando, vamos para allá, que está allí el pirotécnico esperándonos. Anem a veure si así algú, el pirotécnico on està, que nos tire ya en la hora de cremar la mecha, quan vulga, jefe. La xiqueta té que prendre mecha, pues ale, ja anem allà. Fernando, tu també. Anem ahí a veure. ¿Eres pirotécnico? ¿Te gustan las tracas? Sí. Vale, pues coge els dos d'ahí baix, agarreu de baix. Molt bé, ahí la càmera. Ara, anem a darrere. Molt bé, anem a darrere una miqueta, que ja... Major és aquesta frase que tota la cort del món infantil espera ansiós a les seves cases abans que donen el toc d'eixida a esta festa, la festa de les falles. Aquesta telefonada que fa l'alcaldessa de València, Rita Barberàs, la que ara en aquests moments està prenent flames. Una falla, la d'exposició Miser Mascó, monument infantil, que amb 20.000 euros està creada, en aquest cas per l'artista Paco Gisbert Picó, recrea tot aquest procés d'elecció de la fallera major infantil. Escenes molt dolces, altres carregades amb molta ironia, amb molt humor, amb molta sàtira, que és realment el que mana i el que reina en aquests moments de les falles. Falles que, com veuen, ja han començat a prendre foc. Les flames ja han començat a fer-se a més de la nit. La primera, esta falleta infantil. Hem tingut ocasió d'escoltar a la fallera major infantil, a Patricia Gómez González, com començava ja a emocionar-se. Abans ens contava precisament que se sentia molt bé, que ho havia passat molt bé, que havia disfrutat molt i que esperava, clar que sí, també este deliciós moment per a viure-lo. No comptava en emocionar-se tant, però ahí la tenim. Ja estan, ahí estan les llàgrimes, a aquest moment que forma part també d'este acte, sempre carregat d'emoció, sempre carregat d'intensitat i sempre mullat per les xicotetes llàgrimes, en este cas de Patricia Gómez González, que no ha pogut resistir, evidentment, dir-li adeu d'aquesta manera a aquesta falla que l'ha acompanyat al llarg d'aquests últims dies, que com els dèiem, els ha disfrutat tant. I també ens deia que també, perquè no podia somiar també alguna vegada que aquesta alcaldessa també ens feia aquesta cridada i poder viure tots aquests moments que en aquests instants estan cremant ara. Moments com per exemple aquesta desfilada davant del jurat, on ha d'escollir, i ha d'intentar escollir, com no, a aquesta fallera major ideal que sempre resulta tan complicat. Entre altres coses perquè ara busquen un requisit fonamental, que és el de la resistència, perquè són tants i tants els actes que han de viure i que han de sentir i disfrutar i compartir amb tot el públic que realment, pobretes, acaben esgotades quan arriba aquest moment.
Esgotat és el que no està, és paconada. Això que també fa el vint molt i amb les festes. Perquè no era tan fàcil eixir del recinte on estàvem ahir. Perquè hi ha molta gent, hi ha molta Claro, gent. hi ha molt públic, hi ha molta gent i era molt complicat, però ja estem així, estem a la volta teua. Lo que tu estàs contant antes de ver, ella m'ha dit antes de començar, d'entrar en directe, i no sé si lloraré, és que, perquè segur que no ploro, però a la fi ja la nogueta ja la tenia la bola, ja no li passava, però és molt encantat, que us comunico, les Patricia, és gracioso. Fixa't en la quantitat de gent que hi ha, per això Paco també li ha costat arribar fins a aquest punt de retransmissió, perquè són molts no sols de la Comissió dels Falleros els que han acudit a esta comissió d'exposició que és el Mascó segon premi, insistim, de Ràdio Televisió Valenciana, la millor crítica en el seu monument gran. També és molt de públic el que s'ha costat fins a esta falla sàrtica també per a disfrutar d'aquesta primera cremà de la nit, la primera que vostès estan disfrutant també a través de les pantalles de Canal 9 i que ja a poc a poc, així de ràpid, comença a Estava molt bé la falleta infantil, tenia una crítica molt bonica, era, pues, el moment que l'alcaldessa crida per tenir la falleta major és tant la infantil com la major, per suport que sí, i tot el que has contat tu, no? Les finales, però bueno, les mares i les mares. També tenen moment representades com a gallines, gallines que estan totes en el galliner cloques, els deberes que estan patint, que la meva filla és la més guapa, que la meva és la millor. Evidentment, quasi la batalla va més en elles que en les menudes, que normalment són més aliens a... Fins al mínim detall a nivell del traje, les peinetes, les arrancades, les olles, la xoia, tot, la meva filla té que ser la més guapa de tota la que va, de totes la cor d'honor o la falla major, si és que toca la falla major, no? Tot això que envolta esta festa fallera és un dels temes interessants a tractar, quan s'arriba a l'època de dels sectors, que arriben totes les candidates, van a veure què passa, se trien dos de cada sector, després la gran nit del pavelló de Sant Lluís, on se trien ja les 13 definitives, i després ja, fins que arriba a l'alcaldessa alçar el telèfon, ahir passen uns dies que hi ha molta gent que no dorm, que no dorm. Que no dorm abans i no dorm després. Això també de veres, alguns ja no dormen fins quasi que és esta nit, com serà la Paco Xifret s'ha lluït en esta falla infantil. Paco Xifret, que per cert és un artista que precisament estava especialitzat fins ara en les fogueres d'Alacant. Fogueres, efectivament. Sí, acaba de provar per primera vegada sort en el que és el món de les falles, en aquest cas en la falla infantil d'exposició Mercè Mascó, que és la que li ha atorgat la confiança. I precisament, fixa't, esta falla tenia una característica que potser la distingisca una miqueta de la resta, i eren els colors. Tenia colors molt vius. Normalment les falles infantils tendeixen a utilitzar colors més pastels i més suaus, i en aquest cas l'artista precisament havia apostat per uns colors molt vius, molt més típics possiblement de les fogueres també. Colors que, a més, en aquest cas han reflectit molt la intensitat precisament d'un element tan característic de les falleres, com són els trajes. Per tant, era una autèntica delícia veure aquests mini-trajes, aquests minotets, aquestes falleretes que estaven representades i que participaven en ese càsting, per dir d'alguna manera, de l'elecció de la fallera major. Dins del pressupost que tenia esta comissió, no tenia pressupost molt gran, i dins del pressupost que tenia, segur, mira, ja està Patricia por ahí. Sí, Patricia acompañada de Fernando, el president infantil. Que de Xàtiva, Fernando de Xàtiva. Sí. De Xàtiva. Pues ahí, amb les llàgrimes de Patricia, anem a deixar-los aquesta instantània que representa també de la cremant exposició, que és el Mascó d'esta falleta infantil.